La volta al món a peu, dia 5. Fantàstica nit, he passat a casa del Sergi, moltes gràcies. De luxe, he sopat, he pogut dutxar-me, he rentat la roba interior i tot. Fantàstic. Encara estic una mica encostipat, això sí que ho tinc, però bé, com a mínim, com he pogut descansar, doncs tal. El Sergi, que és d'aquí, doncs m'acompanyarà un tram d'aquest camí de ronda. Està bé perquè m'ha dit, mira, per aquí no vagis, perquè per aquí està com tallat, ves per aquí, no sé què, o sigui que sempre està molt bé amb algú local. Enric, per sota o pel costat? Pel costat, no? Per si cas, jo crec, no sé. Tu segur, pel costat. Vinga, va. Avui farem el tram més famós, jo crec, de tots els camins de ronda que hi ha a Catalunya, que és el tram de S'Agaró fins a Platja d'Aro, veritat? És on estem ara, a S'Agaró. I bé... Sant Pol, no sé. Sant Pol, S'Agaró, bueno, això són coses... No confondre amb Sant Pol de Mar. No. Que és Sant Pol és un barri de... Bueno, en fi, és igual. A veure, avui em poso la gorra per primera vegada en tot el camí. Què us sembla? Em queda bé? No ho sé, no soc gaire de gorres, però sí que és veritat que, clar, protegeix a més. Em puc ficar així la caputxa, me la puc ficar així, cosa que amb un barret no podria, saps? Mira, així. Completament protegit. Hostal La Gavina. Inici del camí de ronda i, a més, us en recordeu de la sèrie aquesta del tricicle que es deia 3 estrelles? Que era així d'humor i anava sobre un hotel i tal. Jo era molt petit, però encara me'n recordo. Doncs era aquí, està gravada just aquí. Quin bon dia, sense vent, amb sol, una mica de fred, lo just com per caminar i estar bé. Aquí amb el camí de ronda aquest, amb les roques, en fi, espectacular. Val, aquí hi ha un home que vol donar la seva opinió. A veure, què he d'anar més? Tota l'estona pel camí de ronda o anar més cara a barraca cap a França i anar més ràpid? Una de les vegades que he vingut aquí va ser a segon de carrera d'Enginyeria de Camins, Canals i Ports, assignatura d'Enginyeria Geològica, encara me'n recordo. I bueno, ens van venir aquí, ens van portar i ens van ensenyar aquí el tipus de roques, els diferents estrats, el granit, no sé què. Me'n recordo perquè el professor que la feia era un suís que es diu Marcel Hurlimann. La veritat és que no era la meva assignatura preferida, però ell la feia molt bé, la veritat, la feia com amena. Una salutació des d'aquí. Platja de Sa Conca, que vaig al camí de ronda, ara enganxaré en Platja d'Aro, m'he trobat a l'Alfons, que no vol sortir al vídeo, però... Cap problema. No, tranquil. Molt bé, doncs això, ara enganxarem en Platja d'Aro i després Palamós. No t'arreglen la cera, és quan et... Saps? Quan no t'arreglen les aceres és quan et toca la pera. Bueno, Sergi, un plaer, senyor. Ens fem el relleu. Ara m'agafa el Dani, que és d'aquí de Castell-Platja d'Aro, no m'has dit? Sí. Molt bé, Sergi, fins la propera. Anem parlant. Va. Adéu. Relleus, mira com en cuiden aquí, tu. Enganxem el passeig marítim de Platja d'Aro. Hem hagut de donar tota la volta al port perquè no hi ha un pas, ja podríem fer un pont, no? Ja el podríem fer. Doncs no, hem hagut de fer la volta i ara ja enganxem tot el passeig i després el camí de ronda, veritat? Tot allò que es veu allà. Genial. Molt bé, Daniel. Moltes gràcies, senyor. Molt de gust i que vagi bé. Et seguim per les xarxes socials. Ens seguim. Fins una altra. Adéu. Doncs ja sol. Anem fatal. Són les 12:20 i porto uns 9 quilòmetres. O sigui, malament. Jo vull fer cada dia, més o menys, uns 30 quilòmetres i avui no. No sé si arribo. Bé, aquest tram d'això que ve ara, de camí de ronda, no l'he fet i diuen que és molt guapo. Hi ha una cala que es diu Cala Pi. Per si no ho sabeu, jo em dic Pi de segon cognom. Lavabo públic, a veure si està obert o com l'altre dia. No! Per què ho tanquen? Si hi havia aquí el cartell que ficava lavabo públic. En fi. Buah! Això és quasi espeleologia, Mare meva, tu! Buah, guapíssim,
No sé si es veu, però hi ha un fotògraf, en Pere Duran, que ara hem estat uns 10-15 minuts fent un reportatge fotogràfic per una entrevista que volen fer per La Vanguardia. L'entrevista amb Malafran aquesta tarda i hem fet aquí una mica sessió de fotos per aquestes platges espectaculars. Espectaculars aquest camí de ronda, molt lent de caminar, la veritat, estic avançant res i menys, però estic gaudint molt, tu. Avui, no sé. Sant Antoni de Calonge. Al final s'ha quedat així un dia una mica rúfol. He vist al Meteocat que aquesta tarda ha de ploure. A partir de les 4 o així. Llavors, home, em convé estar acampat a aquella hora. Paisatge desolador, ciutat completament fantasma, totes les persianes baixades, gairebé tots els comerços tancats. Mira, si volgués comprar una postal, no podria. I per què us dic allò de comprar postals? Doncs per l'Aixeta. Què és l'Aixeta? Mira, si us agrada el projecte i voleu col·laborar amb un pas més, doncs podeu aportar-me econòmicament. Sí. Podeu fer una petita contribució a la plataforma L'Aixeta, que és com un Patreon que m'he obert. Llavors allà el que faré és, a tothom que s'hagi donat d'alta, li enviaré una postal cada mes allà on en trobi manuscrita per mi a casa vostra. A França, Itàlia, el Nepal, Perú, on sigui. Si les voleu col·leccionar i tenir totes, doneu-vos d'alta allà. Jo el primer enviament el faré la setmana del 20 de desembre, més o menys. Espero que a França, que serà la primera postal que enviaré, espero que allà n'hi hagi i no estigui tot tancat, perquè si no tindrem un problema. Llavors, us hauria de donar d'alta abans d'aquest dia, del dia 20 més o menys. Us sol·licitaré les dades de contacte per l'aplicació, per la web mateixa, i em doneu bàsicament el que seria la direcció de casa vostra per poder-vos enviar la postal, i res, doncs us l'enviaré. Ja sou uns quants els que esteu apuntats. Vull fer una cosa que pot ser divertida, que és que, clar, jo, si són moltes postals, per una part m'alegro, però per l'altra part serà un problema, perquè hauré d'escriure com un munt de postals. Llavors, farem una cosa. Jo no miraré més el número de persones inscrites. A mi no m'arriba un correu cada cop que inscriu algú, d'acord? Llavors, farem una cosa. No ho miraré i el dia que toqui enviar-les, obriré l'aplicació i en gravaré reaccionant el número de persones que vegi que estan apuntades. I ho gravaré i us ho posaré. Pot ser divertit. Bé, ja sortint de Palamós, està a punt de ploure. He mirat el radar i crec que estic a l'únic punt del litoral gironí que no plou. Just en aquest punt on estic ara no plou, però bé, és imminent. A veure si no és una tempesta molt bèstia. Espero. Ostres, aquesta sí que no me l'esperava. Un munt d'ovelles o... Sí, ovelles crec que són. Aquí a les afores de Palamós n'hi ha un munt, Increïble. Totalment inesperat aquesta. Mira, està menjant. Hello? Mireu on estic. L'Empordà ja ho té, això. Té per una part tota la part de platja, d'apartaments, de bars, de discoteques, de guiris, i t'allunyes una mica i és això. Tots aquests camps... Clar, avui no llueix gaire, perquè fa un dia així una mica gris, però és maco, és maco, aquestes pinedes i tal. Algú de l'Empordà? Digueu als comentaris si sou de l'Empordà, escriviu. Crec que és el primer tram de muntanya, que faig en tota la volta al món, no? No me n'he donat compte. Ara estem en una zona que si anés per la costa hi ha camí de ronda, hi ha unes cales molt guapes, però m'han comentat que hi ha trams en els quals m'he de mullar els peus, segurament, per passar entre cala i cala. I no ho faré. Perquè és molt puja i baixa i és bastant heavy. Llavors, tenint en compte que avui anem una mica lents, tallo per aquí, entre cometes, i m'ho estalvio. Doncs al final sí. De moment res, 4 gotes, no arriben ni a 4 gotes. Però bueno, en fi, m'he posat tota la roba impermeable perquè he aprofitat també per fer una promo per l'Instagram. I bueno, primer cop que em poso la jaqueta aquesta nova. A veure què tal. Per cert, aquesta jaqueta anava a ser patrocinada, us ho vaig dir al directe, al final no ha pogut ser. Però bé, en fi, la patrocina Demeter, que és un dels patrocinadors del canal, del projecte, ja ho sabeu, Enderrocs, Moviment de Terres i Descontaminacions. Demà parlarem més de Demeter. Calella de Palafrugell, el meu avi.
El meu avi no va anar a Cuba. De fet, probablement l'únic vaixell que va pujar a la seva vida va ser alguna golondrina del port de Barcelona. Bé, doncs he pensat que com estarem 3 anys junts, doncs us explicaré una mica la meva vida, alguna coseta, així. Tranquils, que no us donaré molt la tabarra, serà curtet. Doncs comencem pel principi. Vaig néixer un 3 de març de 1988 a Esplugues de Llobregat. Vaig néixer a l'Hospital Sant Joan de Déu. Què passa? En aquest hospital neixen molts nadons i no necessàriament han de ser d'Esplugues de Llobregat, per exemple. El Lamine Yamal va néixer a aquell hospital i a la Viquipèdia fica que és d'Esplugues, o ficava com a mínim que és d'Esplugues, i no és d'Esplugues, és de Mataró. Jo sí, jo vaig néixer a Esplugues i soc d'Esplugues. I bé, parlàvem del meu avi, no? Doncs a veure, el meu avi era d'Esplugues, de tota la vida. Ara Esplugues és, que per cert, és el poble més petit del Baix Llobregat en superfície, doncs ara és un lloc, una ciutat metropolitana més, no? Però abans eren tot camps. Les cases dels tiuets dels rics de Barcelona. Estic parlant de fa més de 100 anys, Doncs el meu avi és d'allà, de tota la vida. Me àvia ve de Fígols, hi ha diversos Fígols a Catalunya. Aquest seria el Fígols que està a prop d'Organyà. I això per part de mare, i per part de pare, la família ve de Granyent. Granyent és un poble que hi ha a Huesca, que doncs, té la particularitat que crec que l'any 2006, no sé si va ser el 2006, va tocar el Gordo, el Gordo de Nadal íntegre. Es comenta per la família que hi ha un familiar que de cop i volta, de tant en quant parlaven amb ell i ja no se'n va saber res més. No ho sé. En fi, doncs ja està. Això és petit extracte de la meva vida. La setmana que ve, més. Llafranc, poble preciós, seria més preciós si fes bon temps. Bé, doncs al final sí que haurem aconseguit, Queda pocs quilòmetres per arribar al destí d'avui, que és Cala Pedrosa o Cala Pedregosa o alguna cosa així. És una cala que jo he vist que té bon potencial per poder pernoctar allà. Bé, ara el que faré serà emplenar aigua, perquè m'he quedat sense i, doncs així, faré servir aquesta per passar la nit. 17-14, es va fent fosc, queden uns 2 quilòmetres i pico, i pujada forta ara, quasi 200 metres de desnivell positiu per acabar el dia, no està malament. He fet una petita desviació. Aquí hi ha el poblat ibèric de Sant Sebastià de la Guarda, que es pot visitar 24 hores obert. I volia veure què tal aquesta zona per una petita pernocta, en comptes d'anar a la cala. Una mica de scouting. Ostres, és maco això, M'hagués agradat venir... Hi ha aquest far maco i hi ha un restaurant aquí que sembla mig obert, mig tancat, i uns lavabos, que és el que m'entissava a buscar, que al mapa em sortien que estaven oberts. De moment no estic tenint sort amb els lavabos. A veure si ara tinc una mica més. A veure... No. No. No hi ha sort amb els lavabos, tu. I aquí què? No sé. Mira, estan totes aquelles cases tancades. No molesto ningú. Potser sí. Molt bé, doncs al final sí, m'he quedat aquí. Moltes coses a explicar. En primer lloc, com veieu, just aquí al costat, pujant d'on estic acampat, hi ha aquestes taules de pícnic, cosa que està molt bé perquè, em puc sentar, i 2, puc fer el sopar amb fogonet, per primer cop en tota la ruta, de manera segura, perquè, clar, allà hi havia molta pinassa seca. És difícil que a l'hivern hi hagi un foc, no? Però per si cas no està bé fer amb el fogonet en aquestes zones. Però aquí a la taula de pícnic estaré bé. Què més? 28 quilòmetres avui, crec, i de desnivell 500 i pico, no ho sé, ho veureu en pantalla. Tothom m'està dient des de casa que fa molt fred. Jo, ara vaig full equip, M'he ficat tot. M'he ficat inclús el sac jaqueta, que alguns no l'haureu vist, us l'ensenyo. És el meu sac de dormir. Es converteix en una jaqueta. De plomes. Jo sé que no és molt fashion, però així no he de portar jaqueta de plomes. Bé, doncs tothom m'està dient que fa fred. I jo, sincerament, no tinc fred. Vull dir, home, sí que fa fresqueta, no us enganyaré, però no sé, no. Pot ser bastant pitjor encara. Val, se m'ha trencat la tenda. Bueno, frase així impactant, no? Però anem a veure.
Aquesta tenda jo havia vist que té un defecte de fabricació. Segueixo a Reddit al fòrum d'aquesta marca i molta gent té un problema de... Bueno, en fi, hi ha una espècie d'inserts per unir dos varilles que té problemes a vegades amb l'enganxe. I jo pensava que el meu batch estava solucionat això i resulta que no. El meu batch també tenia aquest problema i sí, vaig a unir dues de les varilles i se m'havia escapat l'insert aquest d'alumini. Estava a dintre. En fi, és difícil d'explicar. En qualsevol cas, he fet així i apretant, doncs ha sortit finalment i he pogut unir i he muntat la tenda. He muntat la tenda perfectament. La tenda no està trencada, vale, he exagerat una mica. Però clar, això és un defecte i em posaré en contacte amb el customer support de l'empresa aquesta, que pel que he llegit és molt bo i responen i m'enviaran uns pals de repost amb aquest defecte ja solucionat. I de mentre, doncs, anar en compte i intentar que, bueno, en fi, no sé. Potser ficar una mica superglue. Demà al matí, potser, ficar una mica superglue. Bé, persones amb les que he parlat avui, diria que 5 o 6. No, 6, perquè ara he parlat amb uns obrers per preguntar-li si hi havia algun lavabo. Ara fa una estona. Refrescos, avui cap. Cafès, a casa del Sergi, un crac, encara me'n recordo, una llegenda. I diners gastats avui, 3,69, 70 cèntims amb unes patates fregides, que m'he menjat allà a Palamós, i 3 euros i pico per aquest torró de llama cremada. El torró és un dels millors aliments pel senderisme de llarg recorregut, perquè porta sucre, porta mel i porta fruits secs. I a més, és com supercompacte i es pot aixafar, que a vegades tu aixafes la motxilla, doncs el torró el pots aixafar i no passa res. És un dels meus aliments i mentre estigui a Catalunya en compraré. A França jo crec que no en trobaré. Bé, ha sigut un bon dia. Clar, podria haver sigut millor, sí, però ens quedem amb lo bo, no? Podria haver plogut, però no ha plogut gaire, per tant ens quedem en que no ha plogut gaire. Podria no haver estat encostipat, però bueno, tampoc també he millorat de l'encostipat, per tant jo diria que estic bé. En fi, positiu. Intentem mirar positiu i sí, ha sigut un bon dia. Demà divendres s'apropa el cap de setmana. Hi ha molta gent que m'ha escrit que em vol venir a veure. No sé si podré no a l'abast de tot, Moltes gràcies i fins demà.